Tercera etapa, després de que tenim les cames madures de 400 quilòmetres en bici, avui ens toca fer una marató. Ripoll, Sant Joan de les Abadeses, el meu poble, fins a Olot. 42 quilòmetres recollint a tope. Bueno, és una incògnita, no?, perquè després de 430 quilòmetres en bici veurem com reaccionen. No sé com aquests com ens apretaran. Intentarem arribar, no? Un fet que vol dir per ells, que són...